El Festival Emotiva és un dels 28 projectes culturals que ha rebut la subvenció del Terrassa Crea, la iniciativa de suport econòmic impulsada pel Servei de Cultura de l'Ajuntament de la ciutat. Gràcies a aquesta línia de subvencions, al sector professional artístic de Terrassa, el Festival Emotiva 21 s'ha pogut forjar com un esdeveniment que, segons l'organització, pretén apropar la fotografia a la ciutadania, dinamitzar espais de la ciutat que vetllen per la cultura i donar veu als artistes locals i internacionals. La subvenció era important debido, sobretot, a las circunstancias de distancia, ¿no? Que ahora uno de los miembros está viviendo en Terrassa, pero Ignacio vive en Toledo, yo vivo un poco más cerca, pero necesitábamos que fuera viable económicamente, sobre todo por el tema de transportes, així com per producció d'obra. Organitzat per l'associació fotogràfica Xafat, el Festival Internacional de Fotografia Contemporània comptarà amb artistes internacionals i de primer nivell, com és el cas d'Ignacio Llamas. Llamas presenta l'obra Lo que la luz encubre, una proposta visual que convida a reflexionar sobre les relacions entre la vida i la seva absència i com entre ambdues es generen sensacions de bellesa però també de dolor. Tiene mucho que ver con lo que yo trabajo habitualmente, que es esta idea de cómo está vinculada la vida, la muerte, el ser humano, la destrucción, la reconstrucción. El Festival Emotiva 2021 es podrà gaudir del 7 d'octubre al 14 de novembre.